En servir el sopar, el pilot de l'avió, normalment escàs de paraules, ha engegat l'aparell electrònic que li permet dirigir-se al seu passatge per felicitar-los la nit, el sopar, el Nadal. El rostre més amistós de la religió envaeix l'espai de les companyies de vol, que, per altra banda, res no diuen al voltant de la conveniència o no de dirigir missatges religiosos als passatgers d'una aeronau que creua l'oceà Atlàntic durant la nit del 24 de desembre. El protocol d'actuació de l'empresa privada, en tot cas, recomana deixar els viatgers tranquils mentre l'aparell es mou a la velocitat que en diuen de creuer. És per això que el comandant, després d'haver-se immiscit entre el vi que titila entre els gots de plàstic d'un percentatge més gran de viatgers del que és costum, dubta del seu discurs, fet amb tota la bona intenció, i es pregunta amb el cel per davant per quins 7 sous ho ha fet. Ell no és un home religiós i de cap manera un xerraire. Més aviat pensa que la tripulació amb qui treballa parla d'amagat del seu caràcter taciturn i silenciós. Ara, però, en sentir-lo expressar-se així, el segon pilot de l'aeronau, que fins aquell moment estava somort en un mar d'estrelles perdudes, li demana per les seues conviccions religioses. El pilot contesta lacònicament el suau interrogatori del segon pilot, un home més gran que ell i a qui ja no queden massa hores de vol en aquesta companyia, que ha optat per les prejubilacions, acollint-se a un programa de subvencions d'un estat qualsevol de l'esgotat continent europeu. En certa mesura, li diu, ho ha fet mecànicament, assumint que ell formava part d'un ressort de l'avió, d'un engranatge més d'aquest entramat de ferralla.